Gràcies, Marina. I tots els regidors i representants dels grups municipals de l'Ajuntament de Palma, encapçalats pel Bala, per José Ila, han fet una penjada simbòlica d'aquesta llaçada morada al balcó del consistori per commemorar el Dia Internacional contra la Violència cap a les Dones, que tindrà lloc dia 25 de novembre. D'aquesta manera, volen mostrar el compromís de Cort de lluitar contra la violència masclista, no només dia 25, sinó tots els dies de l'any, i conviden tothom a participar en les activitats que s'han organitzat. Per exemple, assistir a la cursa Pacte Palma contra la violència masclista, que diumenge sortirà de la plaça del Cort a les 11 del matí. El que fem és mostrar el compromís de l'Ajuntament en la lluita contra la violència masclista, que és una xacra social que s'ha d'erradicar totalment, i en Palma estem compromesos com a Ajuntament, com a equip de govern, en la lluita contra la violència masclista.